Doncs, gràcies, benvinguts a l'última part d'aquest segon Fòrum Internacional de Recerca de l'Institut Universitari Alma Mater sobre l'ús de la intel·ligència artificial a l'educació superior. Aquesta última part és el debat que fem amb tres experts, que seran el doctor Eladi Llop, que és el director de l'Institut Alma Mater, el Sergi Segura, que és el CEO i cofundador de Centella, i que apareix a la llista de Forbes dels 50 homes que han complert el seu somni, i Gerard Miret, que és el responsable del títol de comunicació de la UNIP. La mecànica serà la mateixa que vam fer servir amb el primer fòrum. És on farem unes preguntes i us donarem l'oportunitat a cada un de vosaltres de donar la vostra opinió. El primer tema és la formació dels professors en aquest nou entorn, i el que m'agradaria és preguntar-vos com ha sigut el vostre procés de formació en l'ús de la intel·ligència artificial amb el rol docent que feu. I et demanaria, Gerard, que comencis tu, per exemple. D'acord, perfecte. Doncs bé, moltes gràcies a tots i un plaer participar d'aquesta taula rodona, tan ben acompanyat. Bé, la meva experiència de formació és bàsicament d'autoaprenentatge. Suposo que no totes les universitats tenen encara, diguem-ne, programes de formació a l'ús, i en el meu cas, al ser una universitat relativament recent, encara no hi és, però sí que és cert que bé, en el meu cas, el procés ha sigut d'autoaprenentatge, de prova-error, i anar veient què és el que funciona millor. A partir d'aquí sí que és cert que, per exemple, en relació a la UNIP, que és la universitat on jo treballo aquest any, enguany hem instaurat una prova de defensa oral dels treballs acadèmics que entreguen els alumnes per cada assignatura. I aquesta defensa oral es fa a través d'una intel·ligència artificial que li fa, un cop l'alumne entrega el treball, una sèrie de preguntes vinculades amb allò que ha entregat. D'aquesta manera, malgrat aquesta defensa oral nosaltres encara, diguem-ne, no la considerem per a avaluació, sí que ens permet establir un primer filtre per saber si l'alumne ha assolit o no les competències que se suposa que ha d'assolir amb el treball. Llavors, si bé és cert que, diguem-ne, no hem fet un autoaprenent o, diguem-ne, no hem fet una formació a l'ús, sí que hem instaurat aquesta eina i, per tant, en les reunions que tenim en els diversos centres a la universitat, sí que entre els professors compartim les experiències de com han anat aquestes defenses orals, i a partir d'aquí veiem quins filtres poden fallar, quina mena d'experiències ens poden servir de cara al futur, i en aquest sentit sí que hi ha hagut aquesta mena de compartiment d'idees. Però més enllà d'això, i suposo que després entrarem en pràctiques i tot plegat, el meu aprenentatge ha sigut bàsicament prova i error, i a partir d'aquí veure exactament en quines parts la intel·ligència artificial ens pot ajudar, en aquest cas, com és el meu, amb la coordinació i el fer classes. Moltes gràcies, i especialment per la brevetat. Els nervis m'han jugat una mala passada i se m'ha oblidat de dir-vos que tenim uns 15 minuts per pregunta, és a dir, que si teniu sobre uns 5 minuts cada un seria l'ideal. Jordi, què penses tu? Quina ha sigut la teva experiència? La meva experiència jo crec que ha sigut bastant similar. Al final estem davant d'una tecnologia que no neix fa 3 anys, però sí que és cert que la intel·ligència artificial generativa es democratitza amb l'ús de la ChatGPT a finals de novembre del 2022. Per tant, ja és quan es comença a conèixer i quan es comencen a utilitzar totes aquestes eines. Dit això, un cop surt, l'únic que pots fer, i ho parlàvem abans també, penso que no és una qüestió d'aptituds, és una qüestió d'actitud, una qüestió de provar-ho, d'entendre com funciona, d'entendre com realment es pot fer servir en diferents àmbits i en diferents àmbits acadèmics. I a partir d'aquí crec que és un joc també de prova i error. No hi ha res. Evidentment, hi ha una teoria, hi ha uns fonaments, hi ha unes bones praxis. Vull dir, que tots els laboratoris d'intel·ligència artificial, ja sigui OpenAI, ja sigui Anthropic de Cloud, ja sigui Google de Gemini, al final per a cada model de text, d'imatge, vídeo, àudio, que normalment potser només ens centrem en els models de text, com pot ser ChatGPT, com pot ser Gemini, Copilot,
tenen unes bones praxis i tenen una manera d'estructurar com s'han de fer servir, com s'han de fer els bons prompts, i després parlàvem justament abans també de que cada model té les seves peculiaritats i té les seves funcionalitats, no? Que a vegades hi ha funcionalitats ocultes que desconeixem que ens ajuden per exemple, a la investigació. Dintre de ChatGPT tenim la part d'aquesta deep research o investigació profunda que ens permet anar molt més enllà. Això ho descobreixes, jo penso que tenint un aprenentatge continu, no parar d'aprendre i no parar d'investigar i adaptant-ho com una eina al teu dia a dia, que crec que és essencial entendre també que és el ser humà, és l'ésser humà, és l'home qui ha d'estar al mig d'aquesta revolució i que ha de tractar, encara que no m'agrada dir-ho, a la intel·ligència artificial com una eina. No? Al final és una sèrie, un complement, una sèrie d'eines que serviran per diferents tasques. Repeteixo, no? Al final, en la part de text, veiem models com ChatGPT, com Copilot, com Gemini, però no ens oblidem que al final la IA generativa, jo sempre ho divideixo en 4 quadrants, ens queden encara els d'imatge, vídeo i àudio, que també serveixen moltes altres coses, no? La part audiovisual, la part de creació de contingut, en la part, inclús ara mateix estem fent servir eines d'intel·ligència artificial per transcriure, per gravar i per transcriure aquesta taula rodona, que també servirà, no? Llavors, jo penso que l'aprenentatge al final no hi ha res més que prova i error, entenent que hi ha unes bones praxis, entenent que hi ha unes bones regles, que hi ha una bona estructura per el que se'n diu del prompt, per utilitzar aquests models d'IA generativa, que es pot aprendre, que s'han d'entendre les bases, que al final és una mica també la missió més d'empresa que tenim des de Centella Education, que és intentar ensenyar, repeteixo, que no és qüestió d'aptitud, sinó que és qüestió d'actitud. Si em podeu entendre en català, si em podeu entendre en castellà, en anglès, en francès, estem davant de que els models d'intel·ligència artificial, jo sempre ho dic, el nou llenguatge de programació no és ni Java, ni és Python, ni és C, és el llenguatge natural, és l'espanyol, és el català. És que aquest llenguatge natural ens permet comunicar-nos amb models d'intel·ligència artificial que s'han democratitzat, no? Gràcies a l'arribada de la IA generativa. A partir d'aquí, ja dic, prova i error, entendre que cada model tindrà els seus quès. Parlàvem abans de Claude, que és un model que potser ens serveix per fer coses més tècniques, investigació més profunda, mentre que potser ChatGPT ens servirà per fer coses més a l'ús, més diàries, més tasques diàries. Cada model tindrà els seus pros i els seus contres, no hi ha un model que ho domini absolutament tot, i és entendre com t'has de comunicar tu i com et sents còmode. Jo, al final, sempre ho dic també, no puc parlar, al igual que jo no parlo igual amb la Ladi, que amb la meva parella, amb els meus amics, que amb el Quim, perquè és així, haig d'entendre també quin és el meu estil comunicatiu amb cada una d'aquestes intel·ligències artificials. Això es resumeix al final en prova i error i passar-hi temps, no? És una eina que s'ha de donar temps, que has d'entendre com t'has de comunicar i has de veure, repeteixo, que hi ha unes bones praxis i unes bones regles. Moltes gràcies, Aladi. Jo, més enllà de l'autoaprenentatge, un lloc on, paradoxalment, sí que he après bastantes coses, també dins de la teoria de l'assaig i l'error, vull dir, però és en experiències d'altres institucions similars a la nostra. És a dir, sistemàticament, des de fa temps, per qüestions de feina, però també per qüestions de voluntat, un va resseguint, diguéssim, totes les experiències que fan altres centres, o tots els que podem, o tots els que en tenim, o allà on arribem, perquè ara això és una explosió i és un festival d'informació, també d'un excés d'informació sobre experiències en via, no? Però al començament, que era molt més reduït, molt més d'això, és a dir, aquesta inquietud que nosaltres teníem per qüestions professionals era estesa. Hi havia moltes altres universitats, molts altres centres educatius que permanentment estaven plantejant-se qüestions d'aquest nivell, no? No tant els que jo, com a mínim de l'experiència d'aprenentatge en aquest tema, no he estat tant d'aquelles experiències, diguéssim, macrocefàliques, no? D'alguna forma, va haver universitats que des del començament van ficar diners o com a mínim van ficar molta publicitat de que feien moltes coses, no? Llavors, al final, a moltes d'elles és difícil saber exactament què van fer. Però, diguéssim, de les experiències de professionals, d'això de a tal universitat els professors d'una determinada titulació estan utilitzant per fer això. I tu pensaves, ostres, i això ho poden fer, aquesta gent, com ho fan? Què deixen de fer? Què d'això? Això és molt important. I després també cal reconèixer que més enllà de l'autobombo que totes les grans empreses que estan utilitzant les IEs generatives, quan la gent, quan tenim el valor de passar del titular i llegir el contingut de la notícia, totes aquestes empreses reconeixen que la seva eina té una sèrie de característiques molt específiques i que és en aquestes característiques les que has de treballar. O sigui,
el titular és, jo què sé, ChatGPT és capaç d'emular aprovar un examen d'universitat, no? Vale. Llavors, quan llegis, diu, no, bueno, en redacció ha comès faltes d'ortografia, en no sé què, ha fet altres coses, i on ha estat molt bona ha estat en matemàtiques. Bueno, vale. O sigui, la mitja és boneta, val? Llavors, aquestes característiques que fins i tot les pròpies empreses reconeixen, una mica el que deia el Jordi ara, és les que donen l'indicatiu o al començament més, però ara també, te van donar els indicatius de en què pots utilitzar allò i en què no. O sigui, jo, per exemple, per les meves qüestions, no utilitzo les matemàtiques. A mi una IA generativa que sigui molt bona en l'apartat científic-matemàtic no em val de res, no em val de res. O, per exemple, abans comentaves, Jordi, el tema d'imatge. Jo no treballo imatge, o sigui, llavors, que sigui magnífica en imatge, doncs em sembla molt bé i espero que ajudi a la gent de comunicació o a la gent d'altres coses, però a mi no em serveix. I llavors, vas destriant aquestes coses, però he de reconèixer que he de ser agraït en centenars, suposo, de gent que han anat fent experiments i que han estat capaços de penjar-ho als medis de comunicació, tant docents com no docents, de les seves experiències, de les quals he inferit, també les coses com siguen, no m'ho han transmès perquè no l'havia dirigit a mi especialment, però has pogut anar inferint les coses i anar veient una mica de què et pot servir i de què no et pot servir les coses. Javi. Moltes gràcies. Bé, sembla que, i semblava lògic, no?, que tots heu coincidit amb l'autoaprenentatge, perquè, òbviament, no hi ha hagut una formació formal en una àrea que és tan nova, com dèiem, des de fa 3 anys, no? I que tots heu après a base de prova i error, i que inclús, clar, l'Adi diu, jo d'altres institucions, però bueno, d'una manera d'autoaprenentatge a les altres institucions, és a dir, no hi ha hagut una altra manera, no? La segona àrea és l'entorn d'aprenentatge, i la pregunta seria, amb aquest entorn d'aprenentatge de la intel·ligència artificial, que automatitza moltes de les tasques i dels professors, quines serien les noves competències o rols que haurien de tenir aquests professors? I començarem amb en Jordi, sisplau. Jo penso que les competències, o sigui, a banda que estem a la universitat i m'ho respectareu, penso que ho parlàvem abans, el sistema educatiu, no per culpa de la universitat, potser probablement per culpa de la burocràcia, de governs en plural, crec que està enrederit amb la tecnologia, sempre ho passa, jo sempre ho explico amb la llei, no? Que crec que la llei sempre és molt més lenta que la tecnologia. Evidentment ho hem vist amb ChatGPT, ho hem vist amb que Europa està sent capdavanter i pioner en intentar regular totes aquestes coses, però la tecnologia avança molt més ràpid. Llavors, crec que el sistema educatiu està enrederit, penso que s'han de canviar moltes coses i que és complex. És complex fer-ho perquè cada setmana, cada mes, cada 3 mesos, probablement tenim models més intel·ligents, no sé si ho podeu veure, però aquesta setmana justament, aquesta setmana, no sé que estem avui a 21 de novembre, penso que va ser el 18 de novembre, aquest dilluns, es va presentar Gemini 3, nou model de Google, que a priori és un model, el model més intel·ligent a dia d'avui, davant d'un benchmark interessant, no em vull sortir del fil, però davant d'un benchmark que se'n diu el ARC-AGI, no? L'AGI és la intel·ligència artificial general, és el model que quasi ho ha superat i ha triplicat els resultats de ChatGPT. Llavors dius, hòstia, cada mes tinc un model que és més intel·ligent, no una vegada, el doble de vegades, que haig de fer com a professor. Jo, per mi, el més important és sobretot el tema de l'alfabetització, és a dir, entendre quins models hi havia, no? Aquesta reflexió que arriba de l'Adi és fantàstica, dir, jo conec que hi ha models d'intel·ligència artificial d'imatge, però jo no els haig de fer servir. Poden ser molt bons, però jo no els haig de fer servir. Sé que hi són, sé que si algun cop haig de recórrer pel que sigui, perquè el de comunicació fallat no hi és, no existeix, perquè haig de tirar alguna cosa endavant, sé que existeixen, però entendre, quina tipologia de models hi ha d'IA generativa, i 2, entendre com haig de comunicar amb aquests models. Repeteixo, no puc parlar, igual que no parlo amb la meva parella, ni amb el meu fill, ni amb el meu pare, igual, no puc fer-ho tampoc amb aquests models d'intel·ligència artificial. Llavors, entendre què és la IA, entendre que no és una qüestió d'aptituds, no has de ser tecnològic, no has de ser una persona tècnica, no has d'haver estudiat informàtica en enginyeria per fer servir aquests models, que és una que jo crec, nosaltres ho veiem des de l'empresa, al final, un dels perfils, irònicament, que més tenim són docents. Són docents. Hi havia un estudi als Estats Units que reflexava
els joves de menys de 18 anys, el 85% d'ells ja feien servir la intel·ligència artificial, però en canvi els professors i els docents estaven sobre el 20-25%. Aquí tens un espai, tens un gap que és molt perillós, molt perillós. Molt perillós que un professor estigui ensenyant als pròxims líders, als pròxims emprenedors, als pròxims treballadors professionals del futur, que no els està ensenyant com fer servir la intel·ligència artificial correctament. Alfabetització, la segona, entendre que hem de parar de demonitzar la intel·ligència artificial, hem de parar... No té cap tipus de sentit. Mira, jo, amb tot respecte, segurament aquest comentari us l'han fet també vosaltres, probablement a tu més que a l'Adi, però a mi sempre em deien els professors, no sempre podràs comptar amb una calculadora a la vida. Has d'aprendre... A mi m'encanta el càlcul mental, m'encanten les matemàtiques, però sempre em deien, no podràs tenir una calculadora sempre a la vida. Estic a 2 clics d'una calculadora, a 2 clics. Llavors, hòstia, prohibir eines com la calculadora, que al final ens faciliten la vida, ens fan avançar, ens fan anar més ràpid, prohibir eines com la intel·ligència artificial també a les classes, en materials docents, no té cap tipus de sentit. Abans parlàvem també, i penso que és cap on hauríem d'anar, els treballs de recerca, els treballs que es facin als col·legis, a universitats, en doctorats, m'és igual, han de comptar en que la intel·ligència artificial és una eina. No té cap tipus de sentit d'aprendre's els rius d'Espanya, per exemple, aprendre's els rius d'Andorra. No té cap tipus de sentit. No té cap tipus de sentit d'aprendre coses que la cultura general hi ha de ser, però l'ésser humà no està fet per memoritzar, sinó per crear. I jo crec firmament que l'ésser humà no està fet per memoritzar, per recordar, perquè per això és molt millor les màquines i la intel·ligència artificial, sinó està fet per crear, per agafar aquestes habilitats creatives i potenciar aquestes habilitats creatives. Llavors, canviar una mica el com s'està ensenyant, entendre que la intel·ligència artificial no l'hem de prohibir, no l'hem de limitar, sinó entendre que potser hem de canviar la manera d'avaluar. Parlàvem que a Rússia, jo he estudiat a Itàlia especialment, a Itàlia es fan exàmens orals. Es fan exàmens orals, es fan avaluacions orals que et permeten dir, és un 1 a 1, per tant sé que no pots estar mirant la intel·ligència artificial, si tu has preparat bé, jo no et negaré mai que tu hagis preparat en intel·ligència artificial, jo no et negaré mai que al final hagis pogut fer recerca d'un tema amb la intel·ligència artificial. La IA generativa especialment és molt bona digerint temes extremadament complexes en els que no som bons. Per exemple, jo, biologia, en sé poc, però gràcies a la intel·ligència artificial soc capaç d'entendre temes genètics i que m'ho simplifiqui amb un llenguatge que jo entenc. Podria ser, a mi m'agrada molt l'esport, podria ser amb el pàdel, que em faci analogies amb el pàdel. I això que em sembla anecdòtic no ho és. O sigui, que sigui capaç de traduir-me un tema extremadament complex amb un tema al que jo entenc, que a mi se'm dona bé, és cap on hem d'anar també a la docència, que és la hiperpersonalització. No tothom entén igual, no tothom aprèn igual i no tothom té els mateixos pros i els mateixos contres. A mi se'm donen millor les matemàtiques i a la meva parella se li dona més bé la part social. A partir d'aquí, no hem de forçar que la meva parella sigui igual de bona que jo en matemàtiques, sinó li hem de potenciar les parts més humanes, més empàtiques, més socials. I a mi no m'has de forçar en que se'm donguin bé les parts creatives de dibuixar perquè no se'm donaran bé. Hem d'entendre que els nens i els nous líders hem d'intentar potenciar això. I tercer, jo crec que la tercera competència que han de... Si la primera és l'alfabetització, la segona és la reavaluació de les mètodes pedagògiques, la tercera per mi és fer-ho servir d'una manera ètica. Crec que, de fet, aquí al Principat hem tingut ja més d'un incident amb la intel·ligència artificial amb nens de que, justament en models d'imatge, models de vídeo, que es fa un mal ús, ho desconeixem, ho prohibim, no entenem com acaba de funcionar i, per tant, bueno, doncs, queda tot una mica en aquest... en terra a ningú, no? Llavors, entendre que s'han de fer servir de manera ètica, entendre també que els models d'intel·ligència artificial, igual que el món real, i això és una cosa de data, estan sesgats, però igual que nosaltres estem sesgats, cadascú de nosaltres tres té els seus sesgos i això no ho podrem treure mai. És així, el món està sesgat, un cop entrem en un model d'intel·ligència artificial, hem d'agafar una mostra de dades, per tant, estem sesgant-lo encara més i un cop l'avaluem, encara l'estem sesgant encara més. Entendre que aquests sesgos no els podrem fer desaparèixer, entendre que els models d'intel·ligència artificial poden al·lucinar, poden inventar-se temes, però entendre que s'han de fer servir també d'una manera ètica. Perquè, repeteixo, la llei anirà molt enrederida de la tecnologia, per tant, és responsabilitat del docent qui ensenya aquestes eines ensenyar també que s'han de fer servir d'una manera responsable. Gràcies. L'Adi. Contestar ella aquesta segona pregunta. Contesto jo? Sí. Bueno, val. tu vols ser l'últim. No, bueno, no.
no tinc cap prejudici, val, contesto. Més enllà dels temes que ha comentat el Jordi, jo crec fermament en que els professors hem de reconceptualitzar el nostre paper dins de tot el món educatiu. Això està coll avall, no? O sigui, aquí hi ha una frase a la universitat nostra que algú va comentar al primer fòrum, que era allò de que hem de deixar de ser avaluadors per tornar a ser professors, no? Per tornar a ser ensenyants o docents. O sigui, en aquest aspecte, diguéssim, hi hauria fonamental el tema aquest del Jordi d'aprendre a utilitzar aquesta eina. O sigui, aquí no queda altres pebrots que això, diguéssim. No ens queda més remei que aprendre a utilitzar aquestes eines. Ojo, amb el hàndicap que això representa, aquest matí s'ha dit en una de les ponències, de tot el canvi estructural dels centres educatius. O sigui, aquí tenim, Jordi ho acaba de dir abans, una quantitat d'eines que estan sortint permanentment i el que ens vindrà al damunt en els agents de guia serà molt més tremendo no és de la formació contínua, és d'un desbordament total de la capacitat d'aprenentatge i de seguiment. Llavors, jo crec que haurà d'haver per part de les institucions un estructurament molt important de què es promou l'ensenyament, de què es promou la comunicació. L'altra part important dels professors, que serà, jo crec que és la part de mentoria o de tutoria dels alumnes. O sigui, hem d'anar a morir aquí. Hem d'anar, diguéssim, a ser els que acompanyin els alumnes en el seu coneixement, en general. Perquè també és cert, jo crec fermament, que per utilitzar aquestes eines s'ha de tenir un coneixement previ. O sigui, no pot ser que enviéssim, diguéssim, als nostres alumnes a enfrontar-se a ChatGPT així a pit descobert, per dir-ho d'alguna forma. O sigui, se'ls ha de dotar d'un coneixement previ. Tots els que han utilitzat totes aquestes eines, o alguns, o el que sigui, te'n dones compte d'una cosa. Si tu no saps d'aquell tema, l'eina no et respon bé. O sigui, l'has d'anar encaminant com si fos un crió petit cap a una resposta que sigui vàlida. Llavors, aquí la nostra feina com a docents, com a professors, és als nostres alumnes els ha de dir, val, les eines existeixen, però si vosaltres no sabeu, l'eina no et val de res. L'eina, l'única potència és la ignorància. L'eina potència tot, però si tu no saps, potència la ignorància. Llavors, has de tenir coneixements previs. Jo estic d'acord, te pot transformar coses, però si tu, per exemple, abans posaves el cas de la genètica o coses d'aquestes, no? És a dir, si tu no saps res de genètica, l'eina te timarà literalment, perquè te donarà la primera resposta com a bona. Llavors, tu has de tenir un coneixement mínim previ per poder interactuar en aquestes eines. Depèn del punt que vulguis arribar, també crec jo. Però vull dir, però en qualsevol cas, la descripció genèrica com a tal, fins i tot és problemàtica, vull dir, en general en aquestes eines. Tot i que les empreses diuen que estan fent moltes coses per evitar-ho, jo això és l'única part que dubto, perquè aquest tipus de despesa no té recompensa econòmica a l'altre cantó, ni la té visible. O sigui, jo no crec que ningú surti demà a la tele i digui la meva eina és ètica i té com a valor principal l'ètica. Ja saps que no vendrà res. Bueno, Claudio va néixer així. Sí, bueno, però... No, ja sí, però... O sigui, acabat que a tant a final de mes. Llavors, diguéssim, jo aquests dos aspectes i l'altre aspecte que diguéssim que forma part en el qual crec que els professors també ens hem de dotar, ens hem de carregar d'ànimos, és, diguéssim, en aquesta part de tutoritzar, de monitoritzar els alumnes, en la part, diguéssim, de socialitzar aquest monitoratge. És a dir, no és, estic d'acord, l'ensenyament és personalitzat, però les actituds socials, diguéssim, són comunes. O sigui, hem d'instaurar aquests bons comportaments, aquestes ètiques, d'una forma comuna a l'aula. No pot ser... O sigui, jo no m'imagino una aula on hi ha 20 alumnes, que són pocs i que està bé, però que cadascú estigui fent una cosa diferent i siguin incapaços de... Això comença a semblar allò que a vegades trobes dos adolescents parlant pel mòbil i resulta que un està parlant amb l'altre, ja s'han escrit contra esquema. Aquest aspecte, jo crec que els professors ens hem de tornar a rearmar en aquestes qüestions de que la vida és comuna, la societat és comuna i el comportament ha de ser comú. Jo crec, i en això també, a la universitat no tant, però ojo,
però, diguéssim, ajudem, diguéssim, a temes molt complexos que estan patint tots els joves avui en dia de discriminacions o problemes interns i d'això, no? Si tornem a fer un món mínimament comunitari, especialment en regles ètiques, en regles de funcionament, jo crec que això pot ajudar molt. Jo crec que estaria aquí. Moltes gràcies, Eladi. Gerard, com ho veus tu? Bé, suposo que per defecte professional estic bastant d'acord amb el que diu l'Eladi, també amb el que diu el Jordi, però després puntualitzaré una cosa. A veure, al final aquí estem parlant d'educació superior i, per tant, un professor que presumiblement és un doctor és un mestre de mestres. Això implica que tu estàs ja no només transmetent el coneixement, sinó una forma d'arribar al coneixement. Què implica això? Jo crec que, no sé si diria un canvi de rol, però sí que potencia molt més el que una mica deia l'Eladi de passar d'avaluadors a tornar a ser de professors. I això implica o sigui, què penso que és el que té el professor que no té ningú més? Que és l'únic, entre cometes, pot salvaguardar, entre cometes, la veritat, que és un coneixement determinat. I davant d'una nova eina que sap molt, sap de tot, o que és capaç d'explicar moltes coses, una mica com la pel·lícula de Watchmen, de qui vigila el que vigila tothom, el professor ha d'exercir aquesta figura. I s'ha d'enaltir amb això. I segurament és el que la intel·ligència artificial ens redirigeix cap a què ha de ser exactament un professor. Ara bé, això té diverses derivades, valgui la redundància. I aquí és on l'exemple que posava el Jordi sobre genètica o biologia, i que ara l'Eladi extreia, crec que ens pot il·lustrar, perquè penso que, primer, el professor ha d'aprendre i dominar tots aquests recursos d'intel·ligència artificial, i jo crec que aquí hi ha una certa barrera a vegades generacional o d'actitud que molts professors no tenen, perquè, per definició, un professor universitari té un coneixement que és molt, diguem-ne, essencial i és bastant inamovible. I, en canvi, ara estem exigint als professors, i ho trobo orgànicament el més sensat del món, que aprenguin a utilitzar una tècnica, per tant, no un coneixement, sinó una tècnica que dia a dia evoluciona. Això els implica, una formació constant, prova, error, Ara bé, això, en relació a l'alumnat, el que ha de transmetre el professor no és, penso jo, com utilitzar la intel·ligència artificial per a tot. No. El que ha de transmetre el professor és que la intel·ligència artificial no ha de ser, diguem-ne, un atajo, que diríem en castellà, sinó un accelerador. Però, com deia l'Eladi, prèviament a poder accelerar amb la intel·ligència artificial, tu has de poder aprendre aquest coneixement. I aquí està la gràcia del professor, que gràcies a la intel·ligència artificial penso que pot estalviar un munt de temps per centrar-se a fer la revisió crítica de com l'alumne raona i aprèn. I a partir d'aquí sí que pot donar un salt qualitatiu. I per això estava molt d'acord quan deia l'Eladi que la gràcia està anar cap a un model de molta més mentoria. El cas de la nostra universitat. Jo, en el centre on imparteixo classes, que és el Centre Lairet, dins dels quals hi ha comunicació, diguem-ne, no fem classes a l'ús. Els alumnes tenen una sèrie de materials, ens poden preguntar, etc. Però jo, de forma proactiva i amb els professors que coordino, fem intervencions 1 a 1 amb els alumnes. Per què? Perquè tenim molt més temps. I els alumnes agraeixen moltíssim que puguem fer aquest aprenentatge molt més individualitzat perquè, sí, faran servir intel·ligència artificial, ho demostrarem d'una manera o d'una altra, com vulgueu, però gràcies a aquestes tutories jo tinc molt més clar com l'alumne està raonant i si allò que aprèn realment ho està absorbint. Per què? Perquè al final jo com a professor soc un mestre de mestres i el meu valor està en això, en poder assegurar que l'alumne aprèn no només uns coneixements, sinó una forma de raonar. Per què? Perquè el dia de demà pugui ser crític també amb tot allò que fa la intel·ligència artificial. Per tant, penso que és diferent l'ús que li podem donar en el món de l'educació superior, que crec que hem d'anar per aquí, diferent a l'ús social que podem tenir en el dia a dia, que podria ser potser l'exemple que posava el Jordi abans de, ostres, no sé res sobre biologia, necessito uns coneixements que jo pugui digerir amb certa rapidesa per exemple, aquest estiu vaig anar a València i vaig anar a un edifici d'aquests i hi havia un munt de cua per l'audiollibre i tal, i vaig dir, escolta, l'intel·ligència artificial, ves-me explicant de què va l'assumpte i dic, està clar, no necessito un coneixement de fons, però necessito una petita orientació. Crec que en aquests casos sí que està molt bé, però en el món educatiu crec que hem de tendir més cap a aquesta altra qüestió. Un altre tema és el rol del professor en investigació, que no sé si voleu entrar-hi o no, però és un altre assumpte. No, jo crec que el rol del professor coincideixo perfectament de que ha de canviar i ser un acompanyant. O sigui, penso que ha de ser un acompanyament. Ha de ser un acompanyament a que, de fet, als Estats Units
llegia l'altre dia que crec que a Florida o Arizona, ara no em feu dir quina, hi havia el primer col·legi en què no hi havia professor com a tal, és a dir, professor com ho entenem i com quan penso dic una persona a la pissarra explicant a cadascú, sinó que cada un dels alumnes tenia el seu ordinador i anava descobrint el tema i tenies un professor que feia d'acompanyant, no? Bueno, al final, repeteixo, no? Dintre les funcionalitats que té ChatGPT, que us deia abans, n'hi ha una que ara és que moltes eines d'IA les van tenint. De fet, moltes eines d'intel·ligència artificial les estan ja adaptant a nivell professorat i n'hi ha una que és aprendre, no? Un mode que és directament aprendre, que fa servir una mica, jo sempre dic, el mètode socràtic. És a dir, no dono la resposta directament, sinó et faig arribar la resposta en base a preguntes. Penso que el professor, al final, ha de jugar aquest, no? Mestre de mestres, d'acompanyament. Crec que és el rol al qual anirà el professorat i el que la intel·ligència artificial també ens permet. Al final, sempre ho he dit també, si el món no evoluciona més ràpid és perquè no tenim un professor per cada persona i un metge per cada persona. Si fossin capaços de tenir un professor per cada persona, per cada ésser humà i un metge per cada ésser humà, segurament aniria molt més ràpid. És cert que, evidentment, que això no es pot comparar a un professor, però sí que habilita, que a vegades també, potser per els viatges ens quedem sempre sí, aquí, en aquesta aula, en educació superior, ja pensem en Àfrica, pensem en Pakistan, pensem en països subdesenvolupats que potser no poden tenir accés a un professorat com aquest nivell, no? Hòstia, tens una eina que a dia d'avui els hi pot donar les capacitats educatives també que no tenen accés, una educació que no tenien accés també. Molt bé. Jo crec que hem acabat coincidint bastant. Hem començat parlant de com les institucions van tard i entre elles la universitat. L'Eladi demanava més promoció institucional, però sempre aniran per darrere de la tecnologia, no? Hem comentat que cal alfabetització, hem parlat de reavaluació i reconceptualització, que ha acabat esdevenint tutoritzar i mentoritzar. Hem acabat aquí l'acompanyament de l'alumne. I finalment hem destacat la socialització i passar el temps amb l'alumne, que ens porta a la tercera pregunta, que és com evoluciona el rol del professoral amb aquest ecosistema d'intel·ligència artificial sense perdre l'essència humana de l'educació. I començarem per l'Eladi aquest cop. En aquest món permanentment canviant amb unes velocitats tremendes, jo crec que hi ha un aspecte en el qual, d'alguna forma, el professorat, especialment el professorat d'ensenyament superior, però jo crec que això serà un sine qua non de tot, no? Ens hauríem de fer forts, aquest matí també s'ha dit, en allò, diguéssim, humanament insubstituïble, no? O sigui, en aquelles competències, en aquelles actituds que, diguéssim, només poden fer les persones, de moment. Ja veurem com anirà d'aquí uns anys, però de moment. Per exemple, una cosa en la qual crec que és una obligació de la universitat des de sempre, però que ara ha passat a primer pla, aquest matí ho parlava amb l'Albert, que és el famós esperit crític, no? Per posar un exemple. És a dir, ens hem de fer forts els professors en ser els transmissors de l'esperit crític cara als nostres alumnes. Això, de moment, només ho poden fer els humans. I, de moment, jo crec que continuant una llarga tradició universitària, una llarga tradició d'ensenyament, els professors és una de les coses que, diguéssim, portem fent uns quants anys i ara ha aparegut a primera línia de combat. També, diguéssim, la qüestió que abans he comentat, ser els mentors, ser els orientadors dels nostres alumnes. Això, avui en dia, jo crec que, precisament perquè estan aquestes eines, aquest paper surt molt més reforçat. O sigui, fins ara, li dius, llegeix aquell llibre, no sé, mira't aquell article, allò, en l'art de modernitat, mira't aquesta pel·lícula, en sense que vull dir, ara no, ara això passa també en un pla superimportant. O sigui, te ve l'alumne en un treball que l'ha ajudat ChatGPT i penses, ostres, aquí, que el firme ell, no? Que el firme ell, perquè, escolta'm, això ja no... Clar, o sigui, i aquí el que abans comentava ell, què està triomfant aquí? Està triomfant una cosa que és més vella que el Napeu, que és l'examen oral. O sigui, però clar, les organitzacions no poden entrar en aquestes coses perquè representen uns costos brutals, un seguiment d'això, però jo crec que això haurà d'acabar sent una combinació de
del mentor-professor i un examen més estàndard també en ajut d'intel·ligències artificials. Però, diguéssim, al final torna a l'aval d'allò que, per exemple, a bàsica ho veig amb els meus nebots, això, la fitxa aquella que ve el professor ha tingut l'actitud, que aquí allò passarà a ser rellevant, no? Però els mentors passarem a ser rellevants en aquest aspecte, no? L'altre tema que també crec que és insubstituïble de moment, tot i el que comentàvem abans, que és la transmissió de l'ètica i el compromís del comportament dels alumnes. Això no queda més manera. Aquí necessitaríem l'ajut de les famílies. Entenc que aquest és un problema d'ensenyaments més inicials. A la universitat ja no esperem l'ajut de cap família, tot i que molts encara viuen els pares, però, diguéssim, d'alguna forma, la part que poguéssim de socialització, d'ètica i de comportament adequat, jo crec que hem d'anar cap aquí. I l'altre punt, que estaria molt d'acord, que molta gent ho està reclamant, és que hem de canviar el disseny del material pedagògic. O sigui, el sistema pedagògic se'ns ha quedat vell, per dir-ho d'alguna forma, se'ns ha quedat antic, se'ns ha quedat això. Aquí a mi em fa patir una mica perquè a cada vegada perdem un llençol en això. Cada vegada que canviem la pedagògica perdem un llençol. Llavors, me fa una mica de por que això també ho lideren uns sectors que fins ara havien callat, però ara han començat a aparèixer una certa insistència des que parlem d'ètica i d'una forma d'això, que jo els anomeno uns sectors happy flowers, no? D'alguna forma, gent que es fa compte que la societat és bona, que el món és bo, que d'això, i llavors me fa una mica de feredat de dir que soc partidari de canviar la metodologia pedagògica, perquè normalment aquesta gent són els que s'emporten el gat a l'aigua, aquest tipus d'això. I jo soc sincer, els últims anys no veig que les aportacions d'aquest tipus de pensament, que no sé com definir-lo, però vull dir, no vull fer anar paraules que fan certs fascistes, però vull dir que és un tipus, és això, són els happy flowers, no? O sigui, a la vida n'hi ha molts i ocupen llocs de rellevància en molts llocs, llavors proposen això. Llavors me fa una mica d'això. Referent a això també voldria dir una cosa interessant, que és que soc fermament partidari de delegar tasques en la intel·ligència artificial. O sigui, jo crec que hi ha coses que els professors i el sistema universitari en general hem de delegar i ja les hem de fer automàticament sistemes d'això. O sigui, una part de la gestió, una part, diguéssim, de tot el que és els processos mecànics i repetitius. Tot aquest món, el suport, fins i tot allò, la fragmentació de la docència en parts personalitzades. Entens? O sigui, això. L'altre dia veia un tema d'aquestos de salut de la intel·ligència artificial i hi havia un metge que deia en qüestions de càncer, crec recordar, si la IA diu no, és que no. Si no ho sap, no sé, però si és no, és no. Llavors, moltes coses que a vegades donem per sentat allò, no, si l'alumne li falta fer matemàtiques, la IA li pot donar matemàtiques, o sigui, no cal. Hi ha coses on les quals el temps del professor i els seus recursos són molt més importants que això, no? O sigui, llavors, hem d'arribar aquí a una espècie d'entente en l'eina, no? Com en un moment determinat, jo recordo quan nosaltres vam començar, no permeten les calculadores als exàmens, després van permetre les calculadores als exàmens, i al final només hi ha calculadores als exàmens. Doncs aquí, aquest matí també ho diem, hem de preveure, diguéssim, resultats a mig. Hem de veure el que, o sigui, si hem d'acabar treballant en aquestes eines, comencem a delegar coses que creiem que són repetitives. Si ara són repetitives, d'aquí 20 anys seran molt més repetitives. Llavors, això. Però, en qualsevol cas, jo faria això, me faria fort, com els professors del futur, tant en la formació com en l'autoformació, en les coses netament humanes i que aporten valor afegit a l'ensenyament, i començaria ja a delegar sistemàticament tot allò que sigui repetitiu, tot allò que no aporti res d'això. I no només en l'ensenyament, sinó en tot el món universitari, per exemple, gestió administrativa, gestió universitària, tot el que és serveis auxiliars, biblioteques, serveis de documentació, tot aquest tipus d'aquest món que consumeix molts recursos d'això, serien recursos magnífics si aquesta gent pogués estar alliberat de moltes feines repetitives. I també aportarien molt més al món universitari si ells poguessin, diguéssim, alliberar-se d'això i dedicar-se a les coses realment en les quals són expertís. Ho dic, per exemple, la gent que treballa als CRAIs, que són uns magnífics professionals de recerques d'informació i coses d'aquestes, la quantitat de papers que han de fer i la quantitat de temps que perden, si ells poguessin buscar informació, jo crec que les nostres tesis serien encara millors del que són normalment. I vull seguir aquí. Merci. Moltes gràcies. Gerard? Sí. Bé, estic de nou bastant d'acord amb tot el que comenta l'Eladi, com no podia ser d'altra manera. Sí que és cert que, per exemple, en relació a l'evolució del rol del professorat, clar, davant d'un
diguem-ne, entorn canviant o incert, sempre és bo tenir, diguem-ne, una certa estabilitat. I això podria passar per una mena de codi deontològic general que ens pogués servir de guia a tots. És complicat perquè fins ara això ha sortit coses de l'UNESCO, de la Unió Europea, algunes universitats, però al final, diguem-ne, qui acaba legislant són els estats i això és molt complicat d'homogeneitzar i, per tant, diguem-ne que per aquí aniríem justets. A partir d'aquí, estic molt d'acord amb el tema de fomentar l'esperit crític i aquí insisteixo molt amb el que ja comentàvem abans sobre què pot i què no pot fer una intel·ligència artificial. I en aquest sentit de l'esperit crític i de fomentar-lo, una de les qüestions que li costa molt és el tema de generar pensament fort. I això ho he intentat veure bastant amb el tema de la investigació, per això ho treia abans, i és el fet que, per exemple, la intel·ligència artificial, el de generació de contingut, com que al final és un llenguatge, és molt bon en entorns controlats. Per exemple, una revisió literària sobre l'evolució històrica d'un concepte t'ho pot fer molt bé, però en canvi generar pensament fort li costarà, no t'ho farà, és el que deies, no? Què pot i què no pot fer. I a partir d'aquí jo penso el que deia l'Eladi, no? El rol ha d'anar a com jo li transmeto a l'alumne, no tant fer una cosa o una altra, sinó com jo li genero aquest esperit crític perquè pugui revisar o no revisar tot allò que fa o que li pot fer una intel·ligència artificial. I en relació al que comentava les tasques, clar, aquí hi ha un elefant a l'habitació, si es pot dir així, que és les tasques docents pròpiament del professor. Clar, aquí és on hem de començar a destriar què és i què no és important que fa el professor. Una d'elles és el material que fa un professor. Fins a quin punt ens pot ajudar una intel·ligència artificial, fins a quin punt no, fins a quin punt això desvirtua o no la tasca d'un professor. Jo, per exemple, un gran avantatge que li veig és que, sent el professor un mestre de mestres i, per tant, algú que pot fer una revisió crítica d'allò que fa la intel·ligència artificial, potser l'elaboració inicial del contingut no la pot fer en la seva totalitat, ens pot ajudar en alguns temes, però en actualitzacions de continguts ens pot anar molt bé. Quantes vegades ens ha passat que continguts de determinades matèries fa anys i anys que ningú els toca perquè, òbviament, qui m'ha de tocar el text que jo vaig fer fa no sé quants anys o quina mandra que em fa posar-m'hi. Ostres, jo, per exemple, amb la intel·ligència artificial tinc capacitat per, d'un bimestre a un altre, fer tot de casos pràctics nous que puguin avaluar experiències noves que han sortit en el sector de la comunicació. Sense això, és probable que no tingués ni la infraestructura de temps, ni de recursos humans, ni material per fer-ho. Gràcies a això, els meus alumnes se'n poden dur una experiència acadèmica molt millor que si no tingués jo aquesta. Total. Què passa? Aquí salvaguardem un altre cop el rol del professor i allò en què realment és bo, que és ser un element crític respecte del procés d'aprenentatge i de coneixement. I per això jo crec que tot el que dèiem de revisió crítica, una mica la visió més qualitativa i no tan quantitativa del professor, que segurament els últims anys ha anat derivant cap a una qüestió molt quantitativa, s'ha d'anar perdent. És com, diguem-ne, un pilot d'avió. La gran majoria del temps està pilotant un ordinador i no pas el pilot. Però, bueno, si hi ha un problema, l'únic que sap com pilotar-lo, com fer aterrar, és el llavors. Aquí és on jo crec que penso que pot haver-hi una certa evolució del professorat. Insisteixo, sempre intentant buscar el que és l'eficiència en aquelles tasques repetitives que no, diguem-ne, no ens aporten més valor, i aquesta eficiència que ens salvaguarda bastant de temps, passar-ho a, dèiem abans, mentories, tutories, que és el que marca la diferència, com deia el Jordi, si tots tinguéssim un professor, escolta, aquí tots faríem meravelles. Presumptament. Presumptament. Llavors, jo crec que el rol ha d'anar molt més cap aquí i orientar aquest aprenentatge segurament molt més cap a una versió més adulta i d'un tracte més adult cap a l'alumnat de el coneixement tu el tens a disposició, el pots aprendre, quan tu tinguis la interacció amb el professor és per anar més enllà. És una mica el model aquest anglosaxó de tenim una sèrie de papers, us els llegiu a casa i quan venim a l'aula els discutim. I els discutim amb algú que ens pot portar més enllà en la discussió, que és el professor. Jo crec que aquí és on hi ha el canvi de xip pel professor i per l'alumne. Poca cosa més afegiria jo, la veritat és que complexa. Sí que mentre l'Eladi parlava una mica dels exàmens, no parlava de la calculadora, que és el tema també, que vam començant que no servia, encara sí, i que ara estan present tots els exàmens. Jo recordo a la universitat, jo al final vaig fer números, si dividim entre lletres i números i ens quedem en la simplicitat, vaig fer enginyeria, vaig fer un màster en Data Science i me'n recordo en
els exàmens que em deien no pots portar calculadora i aquells eren els més fotuts de tots. No, els que podies portar calculadora i aquells eren els més fotuts de tots. O sigui, aquests són els més complexes. Per tant, potser ens posa també per davant de dir, bueno, hem de començar a avaluar, la IA és una eina en el que hi pot ser, ja sigui per l'explicació, la discussió, la defensa d'un paper de recerca, però hi ha d'haver el pensament crític. O sigui, el que vull avaluar és el pensament crític. Crec que estic molt alineat amb el que heu dit amb dos, que és hem d'avaluar el pensament crític, aquest raonament, i que l'ésser humà no està fet per memoritzar, sinó està fet per crear, està fet per pensar, no? Llavors, si parlem d'automatitzacions, molt d'acord també amb el que deies a l'Adi, o sigui, hi ha moltes tasques que no aporten valor, normalment m'ho tiro més a la part de negoci, sense deixar de banda la part evidentment, d'educació, que és hi ha dos grans segments dividits en Estats Units, en els models d'intel·ligència artificial, que ho deien sempre que són els de blue collar o white collar, que és el de cuello blanco, el de coll blanc o el de coll blau. El de coll blanc són totes aquestes tasques administratives. Bàsicament, tot el que a dia d'avui estiguem fent amb l'ordinador és potencial de que es pot automatitzar ja o en els pròxims 24 mesos. És a dir, tot el que sigui poder, el que dèiem, no? La creació de diapositives de material didàctic, que potser això a mi em costa, jo ho vaig a fer pels meus alumnes i em costa una barbaritat, no sóc creatiu, no sóc bo dissenyant, no m'agrada la part d'imatges, no m'agrada la part de màrqueting, de comunicació. O sigui, tinc una eina que, encara que a mi no m'agradi, sí que facilita l'aprenentatge als alumnes. Per tant, si ho facilita, ho pot fer. Tot el que és des de la part més administrativa, coses que potser no aporten tant valor en repetim, en el rol del professorat, que és el que es fica en discussió, que ha de ser un acompanyant i que hem de tendir, penso, podem deixar a banda aquestes tasques que ens treuen temps, que al final són tasques que ens treuen temps, i que millor, com bé deies, quin valor és el meu valor, no? O sigui, al final sempre en negoci, no? Quan val la meva hora? Hòstia, si és que la tasca o el valor del professorat potser està en un altre, no? En personalitzar l'educació, que al final és una mica el que deies tu. Hòstia, tinc materials didàctics o ara tinc una aula amb 15, 20 alumnes que potser tenen experiències molt diferents als alumnes de l'any passat o de fa 2 anys, però els materials segueixen sent els mateixos. Potser puc pensar en nous casos, potser puc pensar en quelcom que connecti més amb l'estudiant que tinc davant. Que al final va d'això, va d'intentar connectar amb l'estudiant perquè ho pugui empatitzar, perquè no tothom aprèn de la mateixa manera. I torno al mateix punt, que no tothom aprèn de la mateixa manera i no podem forçar en que tothom hagi d'aprendre perquè no ho faran. No ho faran. Llavors, penso que la intel·ligència artificial és personalització, penso que l'educació ha de tendir cap a la hiperpersonalització de l'alumnat, penso que el rol del professor ha de tendir en aquest acompanyament a l'alumnat i, evidentment, que l'automatització i la intel·ligència artificial ajudarà a automatitzar moltes de les tasques. Repeteixo primer, les de coll blanc, les de camisa primer, les que quan pensem en algú que està en una consultoria o en algú que està davant de l'ordinador fent factures o totes aquestes tasques que potser un docent ni va estudiar ni és bo per fer aquestes coses i que roben temps, ja sigui la preparació de material didàctic o el que dèiem. Poc més afegiria jo. Penso que és una mica la conclusió que extraiem els tres, penso que és una mica similar. Moltes gràcies. Sí, heu coincidit bastant. Deleguem els processos, automatismes, i com has dit, tot el que faci un ordinador, la qual fa una mica de por, però... Bueno, fa una mica de por, però ens deixa obert una altra branca, que és la branca més humana. Sí, que ens queda el mentoratge, l'ètica i l'esperit crític. Doncs moltes gràcies. Jo vull agrair al director de l'Institut Alma Mater per haver-me convidat a moderar aquesta taula i suposo que ens tornarem a trobar doncs, a les terceres jornades l'any vinent. El tercer fòrum, sí. Sí, moltes gràcies. Gràcies. Si permeteu... No, acabo... No cal que us moguéssiu. Bueno, no sé si això el micro encén o no. I l'Enric, perquè, donaríem acabat, diguéssim, perdó, no, disculpa. No, doncs és aquest. M'he equivocat de... Aquí. Per acabar el fòrum, si ho trobo,
Tenia... Tinc un xarpat de paper i no trobo el que em convé. Que el de tindre m'ha dit de deixar el despatx. Bueno, en qualsevol cas, voldria acabar aquest segon fòrum de recerca agraint una altra vegada a tots els que heu participat, a tots els que heu enviat articles i a tothom que ens ha ajudat a l'hora d'organitzar aquest fòrum, que crec que ha quedat molt digne i molt interessant. També us convido a que aviat, quan tinguéssim els dois i estiguin penjats tant les imatges de tot el que han fet aquest dia com els articles, els poguéssiu consultar, estan en la xarxa d'això. I també us convido a que, i us convido a que participéssiu en el tercer fòrum que farem l'any que ve ja. O sigui, de fet, ja ho vam fer l'any passat, quan acabem el fòrum, l'últim que fem és comunicar el que farem l'any que ve. L'any que ve, dins de el que serà el tercer fòrum internacional de recerca de l'Institut Alma Mater, volem centrar-nos en l'estudi dels agents d'intel·ligència artificial com a nova frontera tecnològica en l'educació superior. Creiem que les noves eines que irrompiran enguany en força potència. A diferència dels xambots convencionals, aquests sistemes integren capacitats de planificació, presa de decisions i ús d'eines digitals i reflexió sobre les seves pròpies accions. El qual, que si avui estàvem preocupats pel que feia la intel·ligència artificial generativa en general, l'any que ve la preocupació pot ser, diguéssim, o les nostres mostres per això. Però també, d'alguna forma, el que intentem és que el món universitari sigui, a nivell de reflexió o a nivell d'utilització, estiguéssim al capdavant d'aquest tipus de qüestions, o com a mínim a l'ordre del dia, no? Que no ens passi, tal com comentàvem abans, no ens passi la tecnologia pel cantó i no ens en amenacem. Les pròpies característiques d'aquests agents IA els confereixen un potencial transformador sense precedents en la docència, faltarà veure com ho utilitzem, l'avaluació i el suport a l'aprenentatge. Aquest fòrum vol examinar el paper creixent dels agents IA en tasques complexes, des de la tutoria personalitzada fins a l'assessorament acadèmic i la coavaluació. I vol plantejar una reflexió crítica sobre la seva efectivitat, els riscos associats a la seva adopció i les implicacions pedagògiques, ètiques i institucionals que se'n deriven. L'objectiu serà contribuir a una comprensió més precisa i fonamentada d'una tecnologia que està redefinint els fonaments mateixos de l'experiència universitària. Esperem que l'any que ve sigui com a mínim tan interessant com enguany i que el valor i les aportacions que siguin com a mínim tan bones com les d'enguany, que han estat molt millors, i enguany han estat millors que l'any passat, i esperem que cada any anar prosperant. Moltes gràcies a tots i a totes i espero veure-us l'any que ve aquí i que participéssiu com aquest any. Moltes gràcies a tots. Gràcies.